us vull comentar una cosa que us facilitarà la instal·lació de les meves pintures a casa vostra. Es tracta d'un cordillet grapat, veieu? A banda i banda de la pintura. Això permet que els claus que ja tingueu a la paret puguin fer el servei, juntament amb el cordillet, d'aguantar la pintura. Com que la pintura no és massa pesanta, pesa molt poc de fet, el podeu instal·lar sense foradar la fusta i fer altres feines. A la part de baix també hi ha el mateix filet, per si d'aquí podeu posar un ganxo i posar-hi una altra pintura. Espero que això us faciliti la instal·lació de les pintures.